bona opció de lectura per començar aquest Nadal seria la saga de les 7 germanes de Lucinda Riley que podeu trobar a la Biblioteca Central de Gandia. Es tracta de 7 llibres que corresponen a cada una de les 7 protagonistes. La història comença amb la mort del pare, Pascal, un home que va adoptar a unes xiquetes de diferents llocs del món i es va ficar a cadascuna el nom de les 7 estrelles de les Plèiades. Després de la mort d'ell, rebran pistes sobre els seus orígens. Esteu preparats per a descobrir-los? Gràcies al nivell minuciós de descripció de l'autora, pots fins i tot viatjar amb les protagonistes. És una anada i tornada al present i al passat dels personatges, que convida a continuar llegint i a la vegada anirem descobrint racons insòlits dels diferents continents i la seva gent. Jo ja he acabat el segon llibre de la saga, La germana tormenta, on he viatjat fins a Noruega. Esteu preparades per respirar l'aire pur de les muntanyes? Si t'agraden els llibres familiars i d'amor, doncs us esperem a les biblioteques de Gandia. Bon Nadal i bones lectures!